Seguint amb la línia dels rituals, un massatge que jo recomanaria molt per persones que estan molt estressades, que avui en dia quasi bé som tothom, és el massatge de cacau, el massatge estimat o massatge cacau. És un massatge que ens aporta felicitat, perquè el que fem primerament és posar un embolcall de cacau, o sigui, totes les propietats del cacau el cos les està absorbint. És un massatge, és el massatge de la felicitat, perquè el cacau ens aporta un benestar increïble. Després passaríem, mentre el cacau, el cos té l'embolcall de cacau, passaríem a fer el peeling facial amb hidratació també amb productes de cacau i seguidament, després de la dutxa, faríem un massatge de desbloqueig, perquè avui en dia, degut a les tensions i a l'estrès que tenim, ens acabem bloquejant a nivell de plexe solar, a nivell de punts cervicals, vull dir, seria un massatge corporal, però posant molta atenció amb els punts de desbloqueig.